Benvinguts a Déu en la de tots, el programa de les esglésies evangèliques de la Comunitat Valenciana. L'art del carrer mostra l'ànima d'una cultura, d'una societat, i el grafiti és un art contestatari, protestant, que també és una veu en un mur d'aquelles persones que no tenen tanta visibilitat. Pot ser també una bona ferramenta per a les causes socials. Per això, avui parlem amb Dolar One, un pioner del grafiti en tot el país que es va trobar a Jesús en el camí i avui defensa les causes socials, cuida les persones i col·labora en centres educatius. Molta gent comença en el grafiti com a un acte de rebeldia. Com va ser en el teu cas? En mi caso, veo una película de Beat Street y como aquel que ve una película de karate y acaba pegándose palos, pues yo veo una película de breakdance, veo una película de graffiti y empezamos a manchar. Un chaval de 9 años comienza ahí a rayar las paredes y el problema es que se comienza a convertir en un estilo de vida. Y así es como comencé. Com utilitzes ara el grafiti? Claro, en mi vida hubo una transformación, porque claro, antes lo usaba de una manera de protesta, en plan el rap ahí sin pelos en la lengua, y lo usaba como un mensaje más pues egocéntrico, mi nombre, mi nombre, mi nombre. Pero ahora de la abundancia del corazón habla la boca y ahora de la abundancia del corazón pues hablan mis paredes. Lo veo como un lienzo en blanco y es donde transmito el mensaje de Jesús. Has parlat de protesta, però tu eres pastor protestant. En realitat el teu nom és Seth Banyó, pastor protestant. Com podem canalitzar esta protesta per a fer el bé? La verdad que en la calle es donde yo digo que está el rico, el pobre, el que tiene necesidad. Y a pie de calle la gente no tiene que pagar una galería para ver arte, para ver un lienzo. Y es en la calle donde yo creo que podemos usar ese mensaje para llegar a los corazones, para esas personas que tienen rotos sus matrimonios. De la misma manera que lo hizo conmigo, yo creo que el arte lo podemos usar para transformar vidas y transformar corazones. I com creus que podem canalitzar aquesta protesta en la joventut actual per a bones causes? Claro, imagínate, esa pregunta que me haces, por ejemplo, jóvenes que hacen rap y en vez de ir contra la policía, en vez de tener un mensaje machista, en vez de tener un mensaje a la apología, a las drogas, con todo ese pedazo de potencial que tienen a través del rap, la rima, pues podemos tratar temas sociales, podemos hablar en contra de lo que sería el bullying, el ciberacoso. Yo creo que hay mucho potencial en España, hay mucho potencial en nuestra comunidad valenciana y si solamente a través del rap, el graffiti y la cultura del hip hop, algo grande vamos a poder hacer en nuestra juventud. Tu col·labores als instituts, als col·legis, als centres socials. ¿Quina es la teua labor ahí en este contexto? No soy un docente, el tema es que me echaron de la primaria. El tema es que me detuvo la policía con 13 años por pintar grafiti y uno dirá, ¿cómo es que vas allí dentro? Claro, la policía local o los trabajan con el directivo, rectores, dicen, mira, nosotros no nos escuchan mucho, ya nos toca darle algunas clases, pero cuando tú cuentas tu historia, cuando haces en el patio del colegio grafiti, eso sí que les llega a los corazones. Entonces lo que es el grafiti se usa como una pedagogía, como una actividad de refuerzo y cuento mi historia de superación, de cómo un joven logra salir de toda esa rebeldía, de toda esa protesta, de todo ese acoso escolar y cuento mi historia de cómo Dios me cambió y cómo podemos cambiar conductas también en sus corazones. Els grafiters normalment pinten amb el seu nom. Tu per què no ho fas? Lo hice por muchos años, pero sabes, al fin y al cabo lo que te mueve es que tu nombre esté aquí, venga, va, pimbe, y vas obsesionado metiéndole caña. Pero yo digo, al fin y al cabo, por más que mi nombre esté por todo el mundo, mi nombre no le hace mucho beneficio a las personas. Más cuando Jesús cambió mi vida y me transformó, vi que en la Biblia que no hay otro nombre dado a los hombres en quien podamos ser salvos. Entonces dije, Dolar tiene que quedar relegado y es Jesús el que tiene que ser levantado en cada ciudad, en cada poblado, donde quiera que estemos, que puedan ver allá a Jesús. Conta'ns com era aquest xiquet Seth Banyó a la primària, perquè m'has dit abans, off the record, que et van expulsar del col·legi. Conta'ns
al voltant d'això, el que pugues, Sí, bueno, me gustaba jugar al fútbol, me pegaron ahí una patada en la cara y ahí, bueno, la lié allí, apedreé un colegio, rompí un cristal y eso fue lo que determinó de que me expulsaran del colegio. A todo esto tenía, pues, me gustaba, pues como uno siempre quiere ser el gallito del corral, y a veces pues pegaba a personas, hacía acoso, bullying, y todo esto daña los corazones. Uno cuando está ahí metido quiere ser el más duro, pero cuando empiezas a ver, por ejemplo, cuando me detuvo la policía, veo a mi madre llorar, la patrulla de policía en la casa, uno comienza a pensar de que hay una voz en la conciencia, que yo digo que para los ateos la conciencia es Dios pasando por anónimo, pero que la voz de la conciencia, ahí Dios me empezaba a hablar, ¿no? ¿De qué te vale? Decir que eres el más malo, te echan de la primaria, la policía, ver el contexto familiar. Yo creo que esa voz de la conciencia comenzaba no a hablar, yo digo, comenzó a gritar. Entonces eso es lo que comienzo a utilizar en los institutos. ¿De qué te vale pegar? ¿De qué te vale dañar? Yo he aprendido que de que trata a los demás como te gustaría ser tratado. Honra a tu padre y a tu madre. Y uno comienza a ver de que toda autoridad ha sido puesta por Dios. Y puedo ver de que hay un gran beneficio en hacer las cosas bien. Entonces, cuando miro a esa mirada de esos jóvenes en los institutos, me gusta llegar al corazón con lo que fue mis errores, que puedan ser hoy sus virtudes. El projecte de Jesús és un projecte pedagògic. Per això, les esglésies protestants sempre han fet un esforç per l'alfabetització. Avui visitem el Col·legi Alfa i Omega a Dénia i parlem amb la seva directora, Eunice Pastor Cendra. Com ha resolt la crisi del coronavirus l'escola Alfa i Omega? Des del dia que ens varen dir que havien de tancar les escoles, vam preparar un comitè per a treballar i per a posar-nos al dia, i realment el que hem fet ha sigut donar classes online, però en viu. És a dir, els nostres alumnes estan des de primer de primària fins a quart de l'ESO, estan en els seus mestres tota la jornada escolar. Estan en viu donant classes per Zoom i és una passada perquè, clar, tenen totes les assignatures, educació física, art, tot ho fan durant aquest moment. Així que realment tant alumnes estan adelantant feina i els pares estan molt contents perquè poden realment continuar i treballar en sa casa o han d'eixir també. O sigui que ha sigut una forma molt pensant en les famílies per a poder actuar. Aquest col·legi és conegut per ser un col·legi avantguardista en les seues metodologies. Conta'ns un poquet com funciona el dia a dia. L'escola Alfa i Omega té un lema des de la seva creació, que va ser perquè cada xiquet és diferent, Alfa i Omega és diferent. Així que la prioritat dins de la nostra escola sempre són els nostres alumnes. És molt important que cada xiquet pugui demostrar com és i per això també treballem molt el que són les metodologies de les intel·ligències múltiples. Pensem que cada xiquet té 9 intel·ligències, que ha de potenciar les seues fortaleses i hem de treure les seues debilitats i així a poc que ells vagin aprenent i que puguem posar-se al dia. Tenim metodologies actives, treballem en cooperatiu, donem oportunitats a cada xiquet perquè de vegades hi ha xiquets que no es senten en un lloc fixe. Així que tenim que buscar diferents opcions per a que aquest xiquet pugui treballar i pugui sentir-se bé. És una forma, també hi ha xiquets que són molt protestants i aquesta escola, com té rels protestants, és molt important que li doni aquesta oportunitat a aquests xiquets diferents de sentir-se estimats i volguts. Nosaltres pensem que dins dels nostres valors ha d'estar els valors cristians i donar als xiquets oportunitat de créixer en valors feliços, en un entorn preciós, és la forma d'educar en l'actualitat. La felicitat dels nostres alumnes és molt, molt important i realment anem a lluitar per aquesta felicitat. Ara que s'acosta el fi de curs, quins consells dones als pares que estan enmig d'una incertesa educativa? Home, és un moment d'incertesa per a tots. Les escoles, les famílies, el propi estat, el govern valencià, per a tots és un moment d'incertesa, però jo recomanaria a les famílies que donen paraules d'alè als seus fills, que els diguen que encara que no sabem el futur, el present és d'esta forma, anem a actuar així, i pense que és molt important viure al dia i en el que tenim en l'actualitat. I el que vinga ja ho tindrem que agafar com siga de la millor forma. Ara sentim la paraula en la veu del pastor Jorge Pastor de Dénia. Els evangèlics valencians som protestants.
Com a protestants, vivim i reivindiquem el missatge de Jesucrist com una resposta especial i transcendent a les necessitats de l'ésser humà de la nostra generació. Estem travessant experiències fonamentals i difícils, complicades i estressants en la vida i les conseqüències que això està portant en la societat actual moderna de tots nosaltres. I realment es desvaneix la il·lusió per a viure per a molta gent. Jesús té unes paraules especials, unes paraules que diu a l'Evangeli de Sant Joan i que diu: en el món tindreu aflicció, però confieu, jo he vençut el món. Com a cristians, nosaltres protestem pacíficament, però protestem, però fem inspirats per Déu, per a caminar al costat dels que sofreixen, dels que pateixen, dels que passen dolor, dels que passen necessitat, i els donem consol i recolzament. Com a protestants, pensem que és un temps per a posar en marxa la resiliència, és a dir, la capacitat d'adaptar-nos positivament a les problemàtiques que n'hi ha avui en dia al nostre costat i tenim que donar respostes i respostes positives. Pau va aprendre el secret de posar en marxa la resiliència. Va patir la persecució, els naufragis, les malalties, la fam i una gran pressió emocional i física i també social al seu alrededor. Però es va recuperar i Pau, enmig d'esta situació, va ser capaç d'escriure les següents paraules: tot ho puc resistir perquè Crist em dona força. I això és resiliència. No només protestem contra la injustícia social, racial, econòmica, religiosa, sinó que ens unim pacíficament a l'esperança que porta l'Evangeli. Aquest és el missatge pràctic de l'Evangeli, proactiu de l'Evangeli, la protesta activa de cada cristià per al temps d'avui, per a la dona i a l'home d'avui en dia, perquè les coses molt millors venen ara i nosaltres tenim que deixar lo vell darrere i començar un temps nou a partir d'ara. Jesús és la llum enmig de l'oscuretat. Ens despedim amb una cançó de Keila Olmo, El teu far. Gràcia i pau. Una travessia complicada és la vida dolça i salada. Ja puc ser un bon llop de mar, hey ho, però l'oceà no es pot domar. No puc canviar la direcció del vent, però sí puc ajustar les veles del meu valer. Seguiré la llum que el teu far desprèn, seguiré, ja pot bufar fort el vent, seguiré la llum que el teu far desprèn, seguiré, i a on porta arribaré. Oh, hey, el teu far jo seguiré. Oh, hey, i a on porta arribaré. Oh, hey, el teu far jo seguiré. Oh, hey. Enmig de la nit i la tempesta fas valent el meu vaixell. La teva encura és segura i ferma, sé que no naufragaré. No puc canviar la direcció del vent, però sí puc ajustar les veles del meu valer. Seguiré